És un llibre que ens parla de la terra, la seva gent i l'aigua, sempre omnipresent. Una aiga propera, la nostra, l'aiga d'aquí, la que ens plou i la que ens mulla, la que ens viu i de vegades ens mata. Enaigats és memòria líquida d'un territori, el nostre. L'acompanya en la presentació en Salvador Vega, que diuen que ho sap tot del Baix Empordà. O sigui que moltes gràcies per ser aquí i quan vulgueu. Molt bona tarda a tothom. Primer desmentir això que us sàpiga tot de l'Empordà. Jo no sé res de res, però sí que m'agrada saber i voltar i buscar, i és una mica la mateixa malaltia que pateix aquest senyor que tinc aquí al costat. Bé, en primer lloc, perquè m'han dit que hem d'anar una mica a l'idea, sí que expressar que em fa molta il·lusió i em sento molt honorat i per mi és tot un privilegi acompanyar la presentació d'un llibre, aquesta darrera obra d'en Xavier Cortadellas, i em fa molta il·lusió per moltes raons. Per l'amistat que hi ha, pel fet que es fan al marc de l'Indilletres, que és una aposta que també aquest senyor alguna cosa hi té a veure, és una aposta valenta i que ens agrada veure que camina amb èxit. M'han dit que em parli bé del llibre i que si pot ser de l'autor també miri de deixar-lo una mica bé. Per tant, jo faré el que pugui, bonament. Començaré per l'autor. En Xavier Cortadellas, com que avui juga a casa perquè és de la Bisbal, juga a casa perquè presenta un llibre a Sivillà, que també hi té alguna cosa a veure, per tant, queda tot molt... Juguem a casa i per tant no farem més presentacions, ja et coneixen. En tot cas, si algú té algun dubte sobre el teu currículum, doncs sempre hi ha la solapa del llibre que explica molt bé el tema. Mireu, del llibre jo el que pretenc fer ara senzillament, perquè qui ens n'ha de parlar evidentment és ell, que és el que realment en sap, jo volia donar quatre apunts dels aspectes, diguem-ne, més aviat formals. És a dir, 4 idees perquè cada lector sàpiga quin tipus d'artilogia és això. La manera més senzilla d'introduir-vos en el llibre és resseguir el títol. Enaigats. Enaigats, una paraula que te la deixo per tu ja els explicaràs llavors perquè té moltes giragonses i té molts matisos i això sí que ho explicarà ell. Anem pel subtítol, que aquí sí que... Relats de gent i d'aigua. Està molt ben triat això, relats. Això no és ni una història, ni un informe, ni una relació de... No, són relats. El que fa ell és relatar, explicar. És allò que ens dona proximitat, és el que trobareu aquí. No és un viatger que explica el que veu, no. És una persona que viu al territori i ens el relata i l'escoltaries així amb la boca oberta, si no el llegissis. Relats de gent, és una altra paraula molt ben triada des del meu punt de vista. Gent, és un nom col·lectiu, és un nom que ens agafa a tots, a tota la gent que hi havia a les Gavarres i a tots els indrets que ha recorregut. I un nom femení, a més de col·lectiu femení, la gent i l'aigua. L'aigua és l'altre gran protagonista. L'aigua, tots sentim a parlar, tenim molt clar, parlem de la mare terra, sí, doncs aquí hi ha la mare aigua.
Aquí hi ha la mar aigua, i una mar aigua, una aigua que és... jo no sé si es pot dir, però no és l'aigua, diguem, química, H2O, no? Allò que conforma el 80% del nostre organisme, diguem. No, és una aigua, o no només és una aigua química, és una aigua social, em dic jo, perquè és una aigua viscuda, és una aigua que mou molins, és una aigua on s'hi va pesquera, hi ha pesqueres, gent que hi aprèn a nedar, aigua que serveix per conrear arrossos, és una aigua que genera beneficis, que porta conflictes, i és una aigua que ens n'hem oblidat, excepte aquest senyor, que s'ha passat anys trescant amunt i avall i preguntant i anant a trobar la gent, i veureu la delícia que hi ha aquí. I això em porta directament al subtítol del subtítol, diguéssim, no? L'aigua perduda del Baix Empordà. És això, és aquesta aigua, moltes coses que hem perdut i que us agradarà trobar. I insistir en l'aspecte geogràfic, diu, del Baix Empordà, del Congost de Celrà, el Baix Ter i l'Escala. Per tant, el concepte geogràfic que fa servir, llavors suposo que si ve el cas doncs ho ampliaràs, és el Baix Empordà d'en Xavier Cortadellas, no és el Baix Empordà estricte, oficial. Jo com m'ho he volgut raonar, dic, caram, als anys 30, quan el geògraf Pau Vila va, diguem, dissenyar o perfilar el que són la divisió comarcal de Catalunya, diguem que en Pau Vila és com si ell mirés la terra, no? Els camins, les poblacions, les connexions, i així li van sortir les comarques que més o menys són les actuals. El geògraf, entre cometes, Xavier Cortadellas, quan recorre la comarca del Baix Empordà, no mira la terra, o no només la terra, mira l'aigua. Ell va seguint i resseguint i perseguint l'aigua. I llavors surt una geografia diferent i interessant. Coses que em penso que cal tenir presents. Una altra idea que pot ajudar el lector abans d'enfrontar-se al llibre, doncs l'expressa molt bé la divisa que hi ha de la col·lecció. Això són llibres de prop per anar lluny. I aquesta és una idea que defineix des del meu punt de vista molt bé el que trobaràs aquí. Aquí et parla de coses molt properes, t'estan explicant la palma de la teva mà, et sorprens, dius, caram, però si... Però al mateix temps t'està convidant a pensar més enllà. I això trobo que s'ha de tenir present. Una altra pista per al lector. Jo l'altre dia veia a la premsa que deien que en Aigats el posaven en el gènere de l'assaig literari. Bueno, sí, hi ha literatura, hi ha assaig, però és una etiqueta que es queda curta. Aquí hi ha toponímia, hi ha, sí, geografia, hi ha reculls de paraules, de dites, hi ha retrats o esbossos de personatges, o sigui, aquí hi ha moltíssima cosa. I jo, clar, vas barriant, això sí, quina etiqueta li posaries, de quin gènere en podríem dir això? I, bueno, jo tampoc estic capacitat per classificar bé les obres literàries, però com que de formació un és historiador i llavors el que fas és recórrer les teves eines, jo vaig obrir la caixa d'eines meva i em sortien aquelles topografies mèdiques del segle XIX, són
llibres que feien els metges rurals explicant a cada poble quines condicions de salut hi havia. I em va sortir que això s'hi sembla una mica. Però no, clar, no és una topografia, hauria de ser una hidrografia. És una hidrografia, no és mèdica, seria antropològica. Per tant, que ho sàpigues, Xavi, has fet una hidrografia antropològica. I encara li afegeixo un altre punt, que és quasi forense, perquè, sí, però els forenses són els que analitzen cadàvers. Jo no diré que el paisatge i l'Empordà sigui un cadàver, però el tema de l'aigua és quasi forense. Estem perdent molt, o hem perdut molt d'això. Bé, ja, deixem-ho, no? Si farem mal amb les etiquetes. Una altra pista per encarrilar la lectura de Naigats, que disfrutareu molt, per cert. Penso que la clava molt bé l'Adrià Pujol en el pròleg, que el titula Les venes del Baix Empordà. Aquí es parla d'això. Recórrer el territori no pels camins. Si fos un cos humà, el Baix Empordà, seria com mirar, no? Doncs el que fa en Aigats i el que fa en Xavier Cortadellas és entrar a dins. El recorregut és per les venes del territori i quan llegiu tindreu aquesta sensació que esteu a dins de tot aquest món que coneixeu, perquè ens l'heu passejat, la majoria de vosaltres, i els que no se l'hagi passejat li vindran unes ganes irreprimibles de ostres, això ho haig d'anar a veure, això hi vull passar. Per tant, les venes del Baix Empordà. I encara una darrera pista o indicació per saber exactament la mena d'artilugi. Un llibre és una arma, és un artilugi, és un artefacte, és una cosa perillosa sempre, un llibre. Bé, doncs, pensar que també seria bo sentir la teva pròpia veu. Què dius tu d'aquest propi llibre? I, si em permeteu, llegiré un petit trosset que és a la pàgina 21. I allà en Xavier Cortadellas ja avisa que aquest no serà un llibre lineal, sinó circular. Aquesta idea és interessant. Seguiré, doncs, el moviment que fa l'aigua d'un aiguamoix o d'una bassa quan algú hi tira una pedra. El llibre tindrà molts centres, com els té també el Baix Empordà. Ben entès, tot el Baix Empordà geogràfic, el que va de Campdorà i Celrà, en el Gironès, fins a la mar de Calonge i de Palamós, des dels Alts de les Gavarres fins a Empúries i l'Escala. La Vall d'Aro en queda una mica fora. No en soc prou pràctic, a més, diuen. Bé, aquesta sí que és una idea clau, des del meu punt de vista. Imagineu-vos la pedra a l'aigua, pum, això. Aquest llibre està construït així. És circular, és concèntric i, a més, hi afegiria que hi ha una longitud d'onda, una mesura en la forma de narrar que està molt bé i que està molt ben trobat. Què més tinc per afegir aquí? A veure, un segon. Sí, senzillament, per acabar. Dir, senzillament, que a part de totes aquestes 4 pistes que acabo de donar, hi heu d'afegir l'última pista, que és, o l'últim ingredient, que és l'estil que ja coneixem d'en Xevi per altres obres i per tants escrits. Aquest punt murri, aquest punt sorneguer, aquest punt que no sap, jo em diuen que m'han dit, això sap, si no eres... Fa veure que
que com si sí, però que no, però bueno, jo no ho sé, però ho sap i ho fa molt bé. I ella me mira així dient no em castiguis gaire. En tot cas, diguem que sí, se'n pot parlar molt bé d'aquest llibre i penso, i personalment l'he dit diverses vegades ja, penso que és una obra que serà una obra de referència segur, i molt interessant. Em quedaria per elogiar el pròleg de l'Adrià Pujol, que ja us dic que he esmentat abans, trobo que l'ha clavat, val molt la pena, fantàstic, i també no voldria deixar de subratllar les il·lustracions. Des de la portada, l'Albert Llenes llença, els dibuixos a l'interior, aquestes il·lustracions, n'hi ha de precioses que, quan llegiu, ireu veient que corresponen a llegendes i a fets i anècdotes que es troben explicades al llibre. I quan trobes la il·lustració, trobo també que ho ha arrodonit molt bé. Quedaria doncs felicitar l'editorial, però com que l'editorial i l'autor són l'autor, potser ja faig un gra massa, no se m'ho creuran. Gaudiu, no us el perdeu, té l'altre avantatge que pots començar per allà on vulguis, està definit per territoris i per rutes que, jo en dic rutes però està molt mal dit, són cercles. És que això de circular i concèntric té els seus intríngulis. I una última observació. Veureu que la quantitat de noms, topònims, noms de recs, rieres, puig, comes, comals, és increïble. Si hi hagués un índex onomàstic sortirien 2 volums més. Ho deixo aquí i quedem que val molt la pena, que està molt ben fet i que m'estic menjant el temps. Xavi, quedem amics, però de totes maneres, espero. Moltes gràcies. Bon vespre. Moltes gràcies a tots vosaltres per ser aquí. En segon de Vega, per descomptat. A la Judit Pujadol, a l'Albert Llenes, a l'Adrià Pujol. Aquest llibre, jo sempre dic que no és un llibre meu, sinó que és un llibre de molta gent, de tota la gent que m'ha anat explicant totes aquestes coses que jo escric i que el que miro és que no es perdin. I sempre tens la sensació que si les escrius, tens la sensació que no es perdran i que anem de victòria en victòria. En realitat això és la mateixa sensació que ha tingut sempre la majoria de la gent que viu a l'Empordà. M'ho va explicar en Jordi Oliver el 2 de febrer de l'any 2017. Diu, tot això que m'expliques, tot això que em preguntes, diu, són borriqueries. I dic, borriqueries? Sí, diu, tot això són coses que s'explicaven abans. Diu, en els anys 50, a l'església d'Ultramort, el capellà ens va dir que el sol ens cremaria a tots i que el dia de Sant Llorenç i que ens moriríem. I ja veus on som. I dic, carai, li vaig preguntar, dic, el sol us cremaria? I diu, sí. I dic, per què us havíeu de cremar? I diu, perquè deia que era el final del món. Dic, què vau fer? I diu, ens en vam anar a festa a Sant Llorenç de les Arenes, que tocava la Moderna. És el que vam fer, ja que venia el final del món, doncs la millor cosa era celebrar-ho. En realitat, la història de l'Empordà, on tots nosaltres vivim o que coneixem, és una història de la gent i de l'aigua. És a dir, som aquí per l'aigua. Però segurament molt a prop d'aquí, molt a prop d'aquí segur que hi ha aigua, però poder fins i tot aquí en sota. No seríem aquí sense l'aigua, però la història de la gent a l'Empordà és la història d'una batalla a favor de l'aigua i a la vegada contra l'aigua. És a dir, jo el que volia era escriure un llibre de totes les coses que s'explicaven, diguem-ne, de la Plana. En el Poble dels Cienfuents, que és un altre llibre que vaig escriure, doncs en allà explicaven llegendes de les Gavarres. Aquí el que necessitava era un fil conductor. I em va semblar que el fil conductor era l'aigua. I si el llibre es diu Aneigats, és perquè als anys 70
aquí a la Bisbal hi va haver-hi un anegament, i jo me'n recordo que molta gent de la Bisbal dels anys 70, jo dic els anys 70 però poder era a finals dels anys 80, deia hi ha hagut un aneigat. Ara ja no diu ningú, ara tothom diu una inundació. Aneigat, en el sentit que jo ho faig servir, és una paraula que amb prou feines sí es troba a l'Alcover Món, que és un diccionari on tenim les coses. Un aneigat, per la majoria de la gent, és un nen quan està trist o deprimit. Hi ha hagut tres dones que m'han escrit sobre això dels aneigats i totes tres, quan han vist el llibre, totes tres m'han parlat que això, una m'ha dit que era una paraula que no feia anys que no la sentia i que no l'havia vista mai escrita. L'altra m'ha dit que la seva àvia, sempre que la veia trista, li deia que era aneigada. I l'altra, que és de Sant Feliu de Guíxols, em deia que la seva àvia també, les veïnes li portaven les criatures que estaven tristes i a Sant Feliu de Guíxols, quan volien desaneigar una criatura, el que feien era dir una oració i anaven a tirar pedres al mar. A la Bisbal, les dones de la Bisbal, amb els remeis de dones, ho han explicat molt millor, no? I han explicat, bueno, la Marina Puig m'ho va recordar l'altre dia, han explicat l'oració aquella, no? Si ets nascut al dematí, que et curi Déu i Sant Martí. Si ets nascut al migdia, Déu i la Verge Maria. Si ets nascut al vespre, Déu i Sant Silvestre. En tot cas, en Robert Casas, que es va morir fa relativament poc, que era d'Anyells, de Corçà, d'Anyells, en Robert Casas explicava que una criatura, quan està aneigada, el que necessita són beure de 9 pous diferents. I li vaig dir quantes vegades, diu, em penso que 9, diu, però no me'n recordo, diu, tu ves-li donant aigua i ja veuràs com li passarà la tristesa. Però esclar, aneigats no va d'això. El llibre aquest sí que en parlo d'això, però aneigats va de la nostra relació amb l'aigua. Som aquí gràcies a l'aigua i a la vegada som aquí perquè hem guanyat l'aigua. El que passa que poder l'hem guanyat massa i ara la comencem a enyorar. Però gràcies a Déu l'aigua sempre torna. És el que escric al començament del llibre. L'aigua té memòria i sempre troba els seus camins. El que passa és que només nosaltres podem explicar-ho. I nosaltres no vol dir jo o les persones, vol dir tots nosaltres. Perquè en Salvador Bego ho ha dit molt bé, ha dit és una mena de viatge. Sí, però no per veure, sinó per mirar. És a dir, mira la persona que coneix un territori i que l'estima. Llavors, el que miro és els únics viatges per mi reals o importants són els viatges que es fan a partir d'un territori conegut, és a dir, a partir d'un mateix. I llavors Aneigats vol ser això. I a més, un viatge no és una experiència individual, sinó que és una experiència col·lectiva. Necessitava un rerefons i el rerefons és l'aigua, perquè això, l'aigua torna sempre. Jo el que m'he limitat és a recollir històries, explicar, o sigui, tothom sap alguna llevantada. Quan estava acabant aquell llibre n'hi van haver dues de llevantades. La Judit Pujador sempre explica que quan jo vaig publicar La Terra Blanca, que és una novel·la, va nevar. Doncs mira, quan estava acabant aquell llibre hi ha hagut dues llevantades, és a dir, el dia que el presento ha plogut. És a dir, l'aigua, si sempre ens guanyarà, però la història de l'Empordà és la història de com hem anat, diguem-ne, dominant l'aigua. I jo explico tot això. Per exemple, quan hi havia un aigualleix. Un aigualleix és un camp on entra l'aigua. I què fa el pagès? Doncs el pagès el que feia, o el que fa encara, és provar d'anar-hi posant terra per convertir aquella aigua estancada que hi ha en aquell camp, per convertir-la en un camp. Nosaltres diguem deixar, però també diguem lleixa. I si diguem lleixa és perquè la lleixa, i explico totes aquestes coses, perquè la lleixa és allà on es deixen les coses. En realitat a l'edat mitjana es deia lleixar, no es deia deixar. Llavors un aigualleix és això. Explico la història dels aiguamoixos. És a dir, la manera empordanesa de tot dels rius, la manera empordanesa dels rius és no arribar mai a mar. Aquí mateix, que comença el Daró, de fet aquesta mota és artificial. Els rius, quan arriben a les planes, s'escampen.
s'escampava al Daró, s'escampa a la Riera Grossa de Peratallada, s'escampa al riu Aubi, el feroz Aubi, que ja el van desviar al segle XVIII, el Ter, per exemple, el Ter quan entrava a l'Empordà, doncs la nostra editorial es diu Xirilla, el Ter no tenia un curs marcat, s'escampava. No és que el Ter primer desemboqués a Empúries i després desemboqués a l'Estartit i ara desemboca a la Gola, és que el Ter desembocava allà on volia. I així és com van viure els nostres avantpassats i com van anar fent aquest país. Parlo també de tots aquests estanys que s'han eixugat, quan hi va haver-hi en el segle XIX el que la Rosa Congost diu la fam de terres. Anava a dir fam d'aigües, no, però és fam de terres. És a dir, però és que també parlo de coses petites. Per exemple, jo això no ho sabia, busques a l'Alcover Moll Botarada, i sí, ja acabo. És una cosa que feien els nens de la Bisbal de fa 120 anys, quan havia plogut, feien botarades, és a dir, miraven de controlar l'aigua. En realitat, bueno, haureu de llegir-ho perquè ja no em deixen acabar. Tots els pobles del Baix Empordà, si els mireu, són amunt. Són amunt perquè tot al voltant hi havia aigua. Per exemple, Ultramort, tot és aigua al voltant. L'únic lloc on no hi ha aigua és en el poble d'Ultramort. Pals, per exemple, es va fer en el Montaspre, és a dir, allà on no hi havia aigua. I ja acabo, no? Vull dir, parlo de l'estany, bueno, parlo no, perquè m'ho han anat explicant, de l'estany d'Ullastret, que era més gros que el de Banyoles, i que a més n'hi havia, era més som, una paraula que es perd. Parlo dels reixors, que és també una altra paraula que es perd, els reixors, quan surten, quan neix aigua, parlo de les roques que ploren, parlo aquí al Baix Empordà sempre n'havíem dit aiguamoixos, no n'havíem dit mai aiguamolls, és ara que en diguem. Parlo de les llones, de les llaunes, que això és cap a l'escala, parlo de les agulles, parlo dels ulls, dels ullals, per això segurament ve la paraula ullal. Quan parlen, quan fan toponímia, no saben mai, diuen, hi havia una persona que es deia Ullanos, no? Doncs no, segur que Ullà ve de l'aigua. A Ullà hi ha una col·legiata enterrada. A Canet de Ter, perquè en Salvador Vega em mataria si em digués Canet de Verges o Canet de la Tallada, a Canet de Ter hi ha totes les cases antigues tenen un pis enfonsat, l'església també. És a dir, nosaltres vivim sobre l'aigua i vivim gràcies a l'aigua. I som aquí gràcies a l'aigua. I no és veritat que sí que és veritat que les nostres venes corren sang, però nosaltres no estem fets de sang, sinó que estem fets d'aigua. És a dir, estic parlant de l'única cosa que es pot parlar quan es fa un llibre, de tots nosaltres, de la gent. I moltes gràcies.